ibèrics, conserves, dolços, torrons, cava, vi... Què és tot això? M'ho han regalat a Vialíder perquè he comprat pneumàtics Michelin. Això sí que és un Nadal. De l'1 al 31 de desembre, compra pneumàtics Michelin al teu centre Vialíder i emporta-te'n regals deliciosos. Més informació a vialíder.es. La remodelació de la plaça de l'Ajuntament afectarà durant els propers mesos el trànsit rodat. Vehicles en direcció a Barcelona. Venint des de l'Avinguda Sant Andreu, doncs segueixi sent la que fins ara és, no? Els vehicles que venen poden tirar cap al carrer Esport o poden tirar per la carretera de Barcelona. I els que van direcció Martorell? Els vehicles, quan arriben a la plaça de les Palmeres, tiraran pel carrer Sant Jordi, agafaran a Guatemala per anar o bé a l'autovia o bé per Pocanals per anar cap a Martorell. També s'ha modificat la ruta i algunes parades d'autobusos, tant de línia com d'empreses. Per les seves característiques, doncs és impossible que puguin accedir per la plaça de les Palmeres. Per tant, l'accés serà venint de Pallejà, agafar el carrer Colòmbia, carrer Brasil i Doctor Vila. I Doctor Vila desembocar al Josep Pla i allà a l'Avinguda Sant Andreu, on podran ja seguir la seva ruta. Amb una informació actualitzada... Sí, això ja està inserit a la web de l'Ajuntament, on s'especifica concretament els llocs que pararan els autobusos. Vull dir que no solament són afectació dels autobusos de línia, sinó també de les empreses i de les escoles. La modificació d'aparcament en algunes zones serà reversible. Sobretot les interseccions i les corbes on els autobusos doncs, els hi perjudicava per poder desenvolupar la seva circulació normal i a més s'han posat uns bolardos perquè els vehicles no estacionin. Això és temporal, no quedarà permanent, sinó que una vegada finalitzada l'obra, aleshores retornarem als seus orígens. La previsió és d'uns 5 mesos per l'execució de l'obra.